pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comença la campanya a les europees. Tot llest per a la Run for Parkinson Gandia. Esta passada mitjanit començava la campanya electoral als comicis europeus i els diferents partits protagonitzaven la tradicional pegada de cartells en els espais reservats. Els socialistes de Gandia començaven la campanya amb el sopar a Carrera Batzola. El secretari general del Partit Socialista a Gandia, José Manuel Prieto, indicava que en aquestes eleccions ens juguem avançar o retrocedir, mentre que la presidenta de l'agrupació, Lluïdina Gil, afirmava que només els socialistes seran capaços de parar a l'extrema dreta. I el PP iniciava la campanya a les europees amb el lema «El teu vot és la resposta», amb el qual la formació popular aspira a ser la primera força política de la ciutat. Compromís per Gandia sopaven ahir a Carrer Tossal i van pegar els cartells amb el lema «Fent front a Europa», la candidatura que encapçala el diputat en les Corts, Vicent Marsà. I sorprenent la presència del partit català de Junts de Carles Puigdemont, que acudeix este diumenge a Gandia a realitzar un míting de campanya electoral en el context de les europees. I encara en agenda política, el PP celebra demà dissabte a Gandia la Convenció Social del Partit de la Comunitat Valenciana, amb el lema «El canvi més social». El president del PP en la Comunitat Valenciana, Carlos Mazón, i la secretària general del PP, Cuca Gamarra, clausuraran esta convenció, que comptarà amb la participació dels tres presidents provincials i alcaldes i portaveus del Partit Popular. Gandia presenta una nova edició de la Ruta d'Estàpat. La iniciativa compta ja amb 26 locals adherits i se celebrarà el primer dijous de cada mes. Com a novetat, la ruta tindrà dues modalitats. Una pels bars, que vendran cada etapa acompanyada d'una beguda per 5 euros, i una altra per a restaurants, que serviran plats gourmet, com ha indicat el president de Destí Safor, Amadeo Faus. S'han aconseguit el que encara no s'havia fet, és unir a totes les associacions, junta comerç, o sigui que el que volem fer és algo gran, sabem que va costar, sabem que no anem a fer-ho i això va ser un boom, però tenim que començar i el millor de tots és que anem tots agarrats de la mà, que és el més important, no? Totes les associacions i comerç, o sigui, hem aconseguit el que no s'havia fet fins ara. Tot a punt per a la gala de Mr. Gay Comunitat Valenciana que tindrà lloc aquest dissabte en el Moll d'Esborxa de Gandia. 12 són els candidats que opten a convertir-se en Mr. Gay Comunitat Valenciana, el que li donarà el passe a la final de Mr. Gay Espanya. Una gala en la qual destacaran també les actuacions musicals, com les de Roser, Jorge González i l'artista local Claire, i que estarà conduïda per Omar Suárez i Carmen Alcaide. Aquest diumenge arriba una nova edició de la Run for Parkinson Gandia i ja van 9. Les persones inscrites recorreran la façana marítima de la platja de Gandia i destaquen aquesta edició la participació de corredors procedents dels 5 continents. Cal recordar que es recaptem quilòmetres a favor del Parkinson per diferents ciutats del món, tot això amb l'objectiu de donar visibilitat a la malaltia, així com a les més de 200.000 persones afectades i a les seues famílies. En el cas de Gandia, tots els diners recaptats en la carrera del diumenge es destinaran a millorar la qualitat de vida de les persones usuàries de l'associació Parkinson Gandia Safor, posant al seu abast recursos i tractaments especialitzats i facilitant un entorn social en el qual puguen sentir-se més ben integrades. La medicació més les teràpies és un 50-50, o sigui, que res fa sense una cosa o sense l'altra. Sí. Té que ser les dues coses. Mm. Per fer efecte i ralentitzar la malaltia. Frutas Amador patrocina els esports.
El boxador ucraïnès, però adoptiu, de Gandia, Oleksandr Usyk, ha guanyat al britànic Tyson Fury per a convertir-se en el primer campió absolut del pes pesat, unificat amb una decisió dividida de jutges en un combat històric celebrat en Kingdom Arena, en Riyadh, en l'Aràbia Saudí, este cap de setmana. Usyk va rebre un 115-112 i un 114-113 al seu favor, mentre que Fury, que no va estar d'acord amb la decisió, va guanyar només per a un jutge per 114-113. La veritat és que Usyk va anar de menys a més i en el nou assalt va estar prop de noquejar inclús al gegant anglès. Oleksandr Usyk està vinculat, com saben, a Gandia perquè ha triat la ciutat de la capital de la Safor per a realitzar tota la preparació des del passat mes de desembre, on, degut al clima, a la gastronomia i a la ubicació de la ciutat de Gandia, va decidir assentar-se en esta ciutat i poder viure i preparar el combat del segle a la capital de la Safor. Usyk ha trobat a Gandia on ha utilitzat les instal·lacions del centre esportiu del Grau i l'espai Baladre, convertit en un centre d'entrenament de màxim nivell durant els últims mesos, el seu lloc de preparació ideal a l'hora que ha gaudit d'una privacitat i qualitat de vida que no li garantien altres ubicacions. Друзі, всім дякую. All people, thank you so much. Gandia, Gandia. Muchas gracias. Frutas Amador patrocina els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.